Ja em feis la primera, després tu i després una mica conclusions. Me quedo que te faltan páginas. Jo? Sí. Perquè és la ràdio aquí de la nostra mostra i que van fer de diferents pobles i tot perquè fossin Pobles. pobles. Abans de la pobla, de Capí. Jo de tota Palma. Palma. Poble. És una ciutat. Pobles i la ciutat. Diguem municipi. Municipi del Lleida. El Lleida, Pina i Randa. T'has fixat el que han fet enguany en el calendari del Gaida, no? Pues en el calendari del Gaida han posat A qui primer interessa? Pina, no, Randa, Pina i el Gaida. Pina, la ciutat que tu vols. Que representava Pina. No, han posat just el contrari de la prioritat normal de la vida, que sempre el Gaida, Pina i Randa ho han girat per fer-se guais. No, ho han fet aposta perquè si els grups minoritaris no se senten. Són les cases i una rampa. És que no. Pobrets. És així. Tenen dret a viure, hòstia. Joder, no els demandeu. Pues, Carme Xerrelí Norial. L'Oriol Nolis. El coneixes? L'Oriol Nolis? Sí. Sí. Qui és? És un escriptor. Bé, era periodista... És amic teu? No. Perquè Ventura s'ha subscrit en el meu canal, perquè és amic teu. Ah, però si l'Oriol Nolis és un famós. Saps? I res, ara venim de 10 hores de classe, una cosa així. Hola. I anem a el Burger King. En Miquel no, Miquel se'n va a casa seva que té arròs. Va, no dic que venia. Joder, no. M'estima en seguida. Anem a Sant Cristòfol de Sang, que és una cafeteria, sí. Bé, realment, crec que se diu Sant Cristòfol. Bueno, acabant de sortir del Burger King i hem provat Sí, don Ignacio mos ha tingut fins les 4 en el saco. Ignacio, si mires aquest vlog, que sàpigues que... per culpa teva, dinam de vespre. Vale. Di però que hem provat en el burger. Ah, hem provat Sonava hamburguesa. la hamburguesa de Burger King, la honey pepper. No sé què no mia, però... Bueno, No pas. hem comprovat un pit més que la imatge no està a l'altura de les expectatives i no cobreix la imatge, però bueno. Bueno, Teníem fam i era l'únic que hi havia obert i per tant hem optat per ojalà sí, perquè aquella senyora m'ha cridat. El Burger King. El Burger King. el Burger King. I ara els vaig a dur aquests dos mozos Saluda no... Ah, no. a fer un cafetet, així que d'aquí una estona molt bé. Ciao! Estem a... Sant Cristòfol. La cita de Palma de Mallorca vista desde el mar. Pues no, pues no lo viste desde el mar. Miremos qué bonitos de Instagram. Pues hemos acabat de fer una foto per Instagram, així com a dato. Ara ja anem a la ciutat a veure el Corto del Poli, que vos han dit abans. I la putada... Ja dit, quin títol. Bé, pues és Colin. És un corto que han fet uns de classe. I, bueno, hem anat a passejar un poc en fora
I ara hem de fer tot aquell carrer fins al final. Con calma, mos queda una hora, així que suposo Hola, que exagerat. hi serem. Ah, sí? I bé, què tal està? No te sabria dir. Com, Miquel? És aigua amb canyella o alguna Amb estèvia. Conclusió, no em veuria una tassa plena. Te pot fixar en sabre aquella, per favor, que és preciosa. Sabre? Bueno, pues res, ja entram. Una altra cançó que no sigui el Justin Bieber. Pues en Miquel és un Justin Bieber Bieber aquí és ell. que només canta Sorry. No me sé ni nom de la No, cançó. vamos que no. Te saps totes les cançons, de totes ells. No, és vera. Jo ja hi ha ganis que me miren, així que adeu. Uy, fa bé, hermano. Si te gravo pel dia. Jo vull fa bé, hermano. Sí, ja ho està començant. Pues diràs que fas aquí. No ho sé, què feim aquí? Que avui hi ha la primera nominació. I res, Realment, hi ha així conegut. bueno, és igual, un moment. Bueno, i acabant de veure el corto de Colin. Un Sí, 6. bueno, la puntuació, sí, anem a puntuar, Miquel. 6. Sí, Carme? Un 7. A la vendida, Vale, li ha pues pujat 6 i la mig, nota. 6 i Li ha mig. pujat la nota, vendida. No, pues jo li poso un 7, 7 i mig, bé, No, ja et sincerament. Ja et sona, pot, I li lleva 4 punts. És a dir, sí, el so, nyi. Però bueno, it's okay, en el fons. Són alumnes que voleu. El 50% és el so. I si no hi ha so... Ja m'esperava que pues, l'antagonista se llevés americana, almenys per la presentació. Ai, qual que ven jo en un gimnàs? Tu. Sí, Quin gimnàs? En verdad, qualcun barato. Sí, claro, pagas tu. Van vint. Perquè te vegi tothom. O veig vestida amb un burca. Segur que dormir. Sí, imagina que tu el burca fins a baix, estic fent bicicleta o la cinta i m'hagués Certo. enganxada. Bueno, també superpardo. Ai. Dios, Avui, cada dia. Hòstia, nen, sembla que ens hem perdut una mica. Bueno, pues ja hem acabat el dia, bueno, anem a quedar. Mentira. Ara mirarà Gran Hermano, així que no ha acabat el dia. Hem acabat El dia acaba demà. Mentira. Bueno, acaba avui vespre. Ai, Acaba just quan comença la... Bueno, Reis, que me'n vaig, perquè ve el meu bus. Besis. vinga, adéu, Carme. Ai, mira. Li ha anat clavat a Carme lo del bus, perquè havia d'agafar els tres i aquí m'ho deia darrere, els tres.